Les instal·lacions d'HP a Sant Cugat van acollir l'edició virtual del concurs de programació HP Code Wars per a nois i noies d'entre 14 i 18 anys, que té com a objectiu incentivar l'interès per la tecnologia i la informàtica entre els joves. L'edició del 2020 es va haver de cancel·lar per la pandèmia i aquest any l'organització s'ha adaptat al nou context, celebrant-lo de manera virtual i simultània als 3 principals centres que HP té a Espanya, a Sant Cugat, Madrid i Lleó. S'ha realitzat a través d'una plataforma virtual proposada i gestionada pels empleats voluntaris dels equips d'enginyeria d'HP. Primer que ho fem virtual, però és que no podíem deixar passar un any més amb aquesta competició de referència, una competició de referència que realment ajuda molt els nens a preparar-se, tenint un objectiu durant tot l'any per progressar amb aquests talents de programació i de codificació. Enguany reunim 447 nens de tot el país, sobretot aquí a Catalunya, però de Madrid, de Castella i Lleó, de Balears, d'Andalusia, de 82 escoles que realment passaran un dia fantàstic amb nosaltres i seguim encoratjant aquestes escoles, sobretot els professors que fan una tasca increïble, a seguir empenyent aquests estudis que són tan importants per tancar la bretxa digital i preparar els nostres nens pel futur. Van participar en aquest concurs un total de 447 alumnes de 82 escoles distribuïts en 149 equips d'estudiants d'ESO, batxillerat o cicles formatius, d'entre 14 a 18 anys. El programa té com a objectiu continuar fomentant les disciplines de ciències, tecnologia, enginyeria i matemàtiques, especialment entre les noies. Per aquest motiu, els equips amb presència femenina van tenir més prioritat en la inscripció. Durant 3 hores, els participants van posar en pràctica els seus coneixements amb diferents llenguatges de programació, resolvent al voltant de 30 problemes matemàtics. Uns equips que estaven formats per 3 estudiants acompanyats per un professor. És una fita que els hi posem una vegada a l'any perquè vagin progressant per estar justs i amb totes les capacitats i tot el coneixement per tenir aquí. L'objectiu al final és això, és promoure aquestes vocacions, aquest interès per la programació, però també promoure que les nenes estiguin més integrades amb el que dèiem els estudis STEM. Encoratgem i de fet afavorim els equips que tenen per almenys una nena i perquè participin. I pensem que realment el món del futur, el món digital, ha d'estar dissenyat i ha d'estar participat amb un 50-50%, perquè el món al final és un 50% nois i un 50% noies. No pot ser que a les carreres tecnològiques hi hagi aquesta diferència. I nosaltres, tot el que veiem, amb aquesta iniciativa i amb moltes altres, som molt actius anant a les escoles per donar exemples, visualització de lo que és una noia, una dona enginyera i ajudar les nenes a visualitzar aquest futur. HP Code Wars és una de les moltes activitats que HP organitza per fomentar les vocacions científico-tecnològiques entre els joves, amb especial atenció a les nenes. Al llarg dels anys, en aquesta competició, han participat més de 1.300 estudiants.